ajornar el pagament de la hipoteca fins a 3 anys i feina per 1.700 aturats que no estiguin cobrant cap prestació. Són dues de les mesures anticrisi anunciades avui per Francesc Antich en el discurs que ha encetat el debat de l'estat de l'autonomia. Tot això en un intent d'avançar-se a un hivern que es preveu difícil per moltes famílies de les Balears. Des del Parlament ha seguit el discurs del president, la nostra companya Catalina Marc. Catalina, com ha transcorregut aquest dematí? El debat de política general ha estat avui marcat per la crisi econòmica. El president del govern balear, Francesc Antich, ha fet un repàs de les principals actuacions que ha dut a terme per combatre la difícil conjuntura econòmica i ha avançat noves mesures. Les famílies que tinguin un préstec hipotecari i que en aquest moment estiguin passant per vertaders problemes econòmics tindran la possibilitat d'ajornar el pagament de les seves quotes fins a un termini de 3 anys. S'incrementaran els ajuts a treballadors i a les empreses, amb especial cura a la formació professional. Antich també ha fet menció a la corrupció, ha dit que cal ser transparents per fer-li front. També ha fet una especial menció en els pressupostos, que en aquest moment ha dit que està a punt de tancar, ha dit que es veuran reduïts respecte a l'any passat, però que en cap cas tocaran la inversió pública. Escolta'm, idò, les paraules del president del govern balear, Francesc Antich. Les famílies amb préstec hipotecari que estiguin passant per un moment de dificultat econòmica i que compleixin els requisits necessaris tindrà la possibilitat d'ajornar el pagament de les quotes fins a un termini màxim de 3 anys. És a dir, el govern ha impulsat un gran acord perquè les famílies amb problemes puguin conservar la seva casa mentre recuperen el seu nivell econòmic. Invertirem 13,5 milions d'euros en contractar 1.700 persones aturades sense prestacions per fer treball comunitaris d'aprenentatge de treball. Ja tenim pràcticament enllestit un projecte de llei del sector públic que com a administració instrumental ha de combinar l'eficàcia i l'agilitat amb el control. Hem d'oferir a la ciutadania les màximes garanties que els recursos públics s'utilitzen amb extrem rigor, honestedat i eficàcia i que no es puguin reproduir situacions com les que han sortit a la llum pública. Un cop acabat el discurs del president del govern balear, Francesc Antich, s'han produït tot d'una de les primeres reaccions polítiques de part dels portaveus, dels diferents portaveus de les diferents formacions polítiques que conformen la Cambra Balear. El més crític, sens dubte, ha estat el Partit Popular, que a través del seu nou portaveu, Francesc Antich, ha tiliat el discurs del president del govern balear, Francesc Antich, de molt decebedor. Ha dit que s'ha limitat a explicar el que s'ha fet en els darrers mesos. Per la seva banda, el socis de govern, socialistes i també Unió Mallorquina l'han tillat de realista. Però dels socis de govern el més crític ha estat el Bloc, que a través del seu portaveu, el senyor Biel Barceló, ha dit que no compartia amb ell, amb el senyor Antich, l'optimisme generat pel tema del finançament. Nosaltres pensant demà donar justa rèplica en aquesta intervenció, fent una anàlisi un poc més profund i intentarem que més real de la situació que estan les Illes Balears. Hi ha un puntet de superficialitat, hi ha un puntet de falta de connexió amb la realitat, hi ha un puntet de síndrome desconsolat de demà, hi ha un puntet de president Bimbolla, en el sentit que estem un poquet, en el meu parer, allunyats del que passa dia a dia a la nostra comunitat. I demà intentarem fer-hi tocar un poquet en els peus en terra. El que no compartim amb el president és la satisfacció pel nou model de finançament. Penso que en aquest moment, precisament, el nou model de finançament no dona o no aporta tot el que s'esperava per tal de poder fer front a una situació conceptual. Jo crec que ha estat un discurs molt realista, també un discurs molt de gestió i, per tant, de balanç i de numeració de totes les accions que se venen realitzant per part dels diferents departaments del govern. Un discurso absolutamente pegado a la realidad. Se ha analizado los problemas de los ciudadanos con una gran minuciosidad. Se ha ido relatando las soluciones que se han ido dando y que se piensan dar a los problemas de los ciudadanos y que, desde luego, marca una gran diferencia de estilo entre dos maneras de gobernar. Había unos que construían velódromos y otros que construyen consensos.
Demà es reprèn el debat en aquesta cambra balear, 24 hores després del discurs de Francesc Antic, serà a les 12:30 del matí. Serà una jornada intensa on els diferents portaveus dels diferents grups parlamentaris donen el seu parer de les paraules que avui ha transmès des d'aquesta cambra el senyor Francesc Antic. Una de les novetats, sens dubte, serà l'estrena de Francesc Fiol com a nou portaveu de l'oposició.